del màster. Hola, bon dia. El meu nom és Hipòlit Torró, soc catedràtic d'Economia Financera de la Universitat de València i soc 6 anys ja director d'aquest màster. És un màster interuniversitari entre 4 universitats i també és un màster de 2 anys i també forma part d'un projecte conjunt de màster i doctorat. I ara entrarem en detalls. ¿Has llevado eso? Dejas de compartir. Yo creo que si puedes ocultar, no dejar... Ay, yo creo que se te optó. I bé, bueno, què faig jo sí, un economista en la facultat de matemàtiques? Doncs resulta que per posar 3 exemples de gent que jo he conegut bastant bé perquè he vist llegit molt de la seva biografia, doncs tenim aquesta presentació que utilitzem a la facultat de física. Tenim noves d'economia que venen del camp de la física, de les matemàtiques o de l'enginyeria. I són noves en economia. En realitat, en finances és una branca, n'hi ha més. Bé, aleshores, com he dit, són 4 universitats. Està la Universitat del País Basc, que és l'organitzadora, la que demana totes les acreditacions i reconeixements. I després és un conveni de 4 universitats, per igual. És a dir, que són una classe amb 4 portes. Entren els alumnes per 4 portes a la mateixa classe, d'acord? 10 per cada universitat. I com a màxim, tot i que normalment solen ser uns 25 per any. No cobrim totes les classes més grans. I tenim departaments combinats tant d'economia com de matemàtiques, de diversos àmbits. I a banda, dins dels departaments d'economia, molts també tenen un perfil molt quantitatiu i per això són professorat d'esta universitat, d'este màster. Aleshores, resulta que l'activitat en els mercats financers, i en especial en la banca i en la indústria financera, parlem d'indústria financera, és una interrelació bastant gran entre aquests 2 camps, les matemàtiques o les ciències quantitatives i l'economia i les finances, i aleshores en aquest programa s'adjunta aquesta formació per intentar oferir a la indústria un perfil que en aquests moments encara, tot i a pesar que la banca, i esteu sentint que està fent grans reestructuracions, que és el perfil molt qualificat que va a les centrals, que continua fent falta perquè hi ha requisits d'anàlisi molt alts, i fa falta una formació molt específica, cosa que sempre farà falta. Aleshores, una cosa que és important és que els estudiants i el professorat practiquen la mobilitat. Per exemple, enguany els estudiants de primer curs estan en València i aquests estudiants que han començat a València l'any que ve aniran a la Complutense. Però cal que una cosa bona, acabar sempre el segon any a la Complutense, i és que és la cita financera més propera i les oportunitats laborals majoritàries estan allà. És difícil col·locar-se de quant d'analista quantitatiu en, per exemple, cosa que des que va tancar el Bancaixa, la CAM, etc., és més difícil perquè està tot més recentralitzat en Madrid. Aleshores, la part de presentació de la Complutense és obrir les portes a Madrid. En aquest aspecte és un avantatge. Com està estructurat el curs? El màster està estructurat en 120 crèdits, en 2 cursos, i dels quals 90 són formatius o curriculars, clàssic, de classe, i 30 són de treball d'investigació. És un treball d'investigació molt potent que persegueix introduir també a la investigació en aquest camp, perquè a banda molts d'aquests treballs d'investigació poden ser l'embrió del que serà després el primer capítol d'una tesi doctoral, o bé ser simplement una carta de presentació a l'hora de demanar feina en aquestes entitats, presentar que he fet
un article sobre finances sostenibles i ara és una necessitat molt gran en aquests moments abordar la transició ecològica, tota la reducció que, per exemple, pot tindre i la repercussió que té en l'activitat bancària, que és un tracte Este any, per exemple, 2021 a 23, hi ha 26 alumnes i l'any passat van acabar 30 alumnes. El segon curs n'hi ha notabilitat, el primer curs és obligatori. Aleshores, diguem-ne que té una meitat que és molt quantitativa i una altra meitat que és més economia. Aleshores, el primer semestre, la primera part és de nivelació entre els dos àmbits de procedència, perquè aproximadament el 25-30% dels alumnes, és a dir, els 10 alumnes a l'any, solen ser de facultats de física i matemàtiques i la resta són de facultats d'economia. I, per exemple, es donen processos estocàstics que continuen el segon any, es donen càlcul numèric, de resolució d'equacions diferencials, es donen també mètodes de simulació, econometria financera, que dona professors coneguts d'ací també, i gestió de riscos. Totes va progressant i va integrant-se el que és el país quantitatiu dins de les eines econòmiques. En segon curs hi ha ampliacions per exemple, que us poden interessar de processos estocàstics, així hi ha un seminari, està en seminari quantitatiu, de mètodes quantitatius, que enguany comença la primera edició de 30 hores de machine learning i aprenentatge profund, que precisament abans estàvem parlant, perquè és una cosa que es demana més. Són ferramentes noves que hem de fer al dia i intentem, dins del que són els seminaris, que són més flexibles, posar assignatures també és un màster exigent, es requereix dedicació completa, no ha hagut mai ningú que la té treballant, i a banda és tot més exigent a l'hora de requisits, en compte en totes les assignatures hi ha un examen escrit que garanteix l'objectivitat, tot i que també hi ha activitats d'altre tipus. També vos interessarà que hi ha moltes assignatures que es treballen en llenguatges de programació com el Python i R, i també eines estadístiques com es poden utilitzar com el DIRF, i també fins ara utilitzàvem el MATLAB queda un poc apartat perquè no es demana tant en la indústria financera. També tenim un esment d'excel·lència, des del primer que vaig a la Universitat de València, la primera va ser el nostre. El primer màster interuniversitari de la Universitat de València va ser el nostre, estem des del 2001 començant, i hi ha 20 edicions. Enguany acaba la 20a edició i més o menys uns 20-25 o 3 anys tenim més de 500 persones treballant, són molt coneguts en la indústria i bé, tenim gent que s'ha col·locat, com després diré, en molts àmbits. Tenim professorat de 8 universitats nacionals perquè tenim necessitats també de seminaris i altres professorat convidat i els professors que paguem a través dels mecanismes oficials. I, per exemple, també així porta les tesis doctorals que la gent ha llegit. És un doctorat quan acabes el màster pot tenir dues opcions. Quan entren a la indústria, d'acord, o continuar. Aleshores, quan arriba més o menys falls del segon any, la gent que comença a fer pràctiques, el que té molt d'interès en fer pràctiques, el que vol concentrar-se més en el treball que treballa, que és el que nosaltres aconsellem, fer un bon treball, que la teva carta de presentació. Si saps una cosa, pots parlar amb propietat on tens una feina. I sempre pots pensar-te, tindre l'oportunitat, si tens bon expedient, d'anar cap a un doctorat. Tenim gent treballant en totes aquestes entitats, és a dir, en tota la indústria, i entitats nacionals i internacionals, com la Reserva Federal dels Estats Units, el Banc d'Espanya, la Comissió Europea, el Banc Central Europeu,
BBVA, Santander, totes les caixes, etc. I també tenim professorat en moltíssimes universitats que ha fet el doctorat en molts altres. Bé, som 4 coordinadors. Si teniu algun dubte podeu contactar amb mi, hipòlit.torró@google.es. Tenim també certes ajudes, com ara el govern basc. He de dir que l'any que ve el primer curs és en el País Basc i el segon, és a dir, el 2022-23 serà el primer any en basc, en el País Basc, en Bilbao, i el segon any, des de Bilbao, viatjaran a Madrid, i quan estiguem aquí en Madrid, nosaltres estarem sent la seu de primer a València, torna. Va itinerant així. València-Bilbao, València-Bilbao primer, i Madrid sempre en segon. Per a l'acceptació, diguem-ne, en el màster heu de fer la prescripció i normalment tots els alumnes de la Facultat de Matemàtiques de la casa entren tots, perquè és un perfil que s'adapta molt bé al nostre contingut i perquè volem donar-li aquest perfil també més quantitatiu al propi alumnat, que també té una demanda molt gran per part de la indústria. Aleshores, ens interessa a nosaltres també tindre professorat, tindre estudiants de les facultats de ciències. Les notes, valorem les notes, 2 cartes de recomanació de professorat, que us puguem parlar bé de vosaltres, una carta de motivació i el nivell d'anglès, un B2, si és possible, i si no, de totes formes, no és un requisit, d'acord? És un mèrit. Així tinc algunes ofertes de treball que podeu trobar també en la web, que busquen analistes amb certes habilitats, que puguem tindre enginyeria, matemàtica, estadística, etc. Gent que ha acabat d'altres cursos i que està col·locant, que podeu contactar amb ells i demanar l'opinió, doncs tenim així uns quants. Estos últims he intentat buscar on estan treballant, però no ho sé, però estan tots treballant, segur. I res, ahir n'hi ha, podeu veure en la diapositiva, en la classe, perdó, en la sessió aquesta que estarà gravada. També tenim gent de la Facultat de Físiques, d'ací de la casa, no de totes les universitats, perquè això repeteix en les 4 universitats. I després, en quant a la col·locació, es col·loquen tots, com deien abans que acaben el curs, el segon curs ja tenen feina si volen, però ens ho recomanem, perquè han de... La taxa de col·locació molt alta, ja són l'informe del 2020 de la Universitat de València, després el seu primer sou que ho anirien segons han recopilat aquesta sèrie de col·locació de l'Universitat de València. I això és tot. Alguna pregunta? No teniu cap pregunta? No hi haurà ningú guany, així? Que ho estan pensant. Alguns que són de tercer, Sí, no, llavors m'escriuen de tercer, també. Sí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Poli. Gràcies. Passem al següent.